Cadena Ser i Ser Catalunya. Referents amb tu. A Ser Catalunya, aquí Barcelona. Amb Jordi Cartanyà. Bon dia, Barcelona. Bon dia, Jordi Pou. Hola, bon dia. Què tal? Bon dia, Ràbia Dip. Què tal, com estàs? Molt bé, Gràcies per ser amb nosaltres. Bon dia, Sonia Nieto, com va? Buenas. Benvinguda. Bon dia, Cris Juanico. Molt bon dia. Aquí estem tots. És dijous, un cop al mes ens visita la gent de la Fundació Ictus per parlar dels serveis, acompanyament que ofereixen a les persones que l'han patit. Avui, afàsia. La Sònia és psicòloga i logopeda especialitzada en la recuperació de l'afàsia. Com expliquem què és l'afàsia exactament? Doncs l'afàsia és un trastorn del llenguatge produït per un dany cerebral, habitualment que afecta l'hemisferi esquerre i per afectació normalment de l'artèria cerebral mitja, que és la que irriga més zones responsables del llenguatge. I llavors, si patim una afàsia, què ens passarà quan vulguem parlar o expressar-nos de manera oral? Doncs que perdrem la capacitat per poder parlar, per accedir a la paraula, moltes vegades per produir qualsevol tipus de paraula. Pot aparèixer, o sigui, lesions d'aquestes també poden produir una apràxia de la parla, disàrtries, però bàsicament el que és relacionat amb el llenguatge seria l'afàsia. El Ravi ens explicava que tu sabies què volies dir, tenies les paraules dins, però a l'hora d'articular-les això no anava, eh? Sí, el primer moment era això, que dins tenia clar el que havia de dir o volia dir, però la boca no funcionava. Hosti, a mi em recorda aquell curtmetratge a la cabina d'en Vázquez, que queda travat dins d'una cabina, que està cridant auxili des de dins, la gent passa per davant amb total indiferència i la impotència d'ell de cridar i que no el sentin. Però és que jo li deia, clar, tu la feina ha sigut multiplicada per 6 perquè parles 6 idiomes. Sí, doncs això, que a l'inici, a la recuperació a l'hospital, vaig començar al castellà perquè era la llengua que funcionava amb ells i sí que vaig després tornar a agafar totes les llengües perquè és superimportant per mi. Ara en parlarem i abundarem. Cris Juanico ens presenta La Rosa dels Vents, 8 cançons i una per cada vent. Expliques que tot això et ve quan llegeixes el poema dels colors? Sí, bueno, en l'anterior treball vaig musicar poesia d'en Joan Francesc López Casasnovas. Un dels poemes es diu Tots els colors del vent. Tots els colors del vent. I aquest concepte de posar un color a cada un dels vents i de la rosa dels vents fent una rosa de colors em va semblar interessant que la rosa dels vents fos el punt de partida d'aquestes cançons i és el que he fet. A cada un dels vents, de la rosa dels vents, els he posat una música i una lletra i n'he fet 8 cançons. N'escoltarem. Bueno, parlant de vents, anem a saber quin vent ens bufarà avui, perquè bufarà vent i veureu a quina quilometrada per hora anirà amb en Jordi Carbó. Jordi, molt bon dia. Bon dia. La tarda es presenta assolellada en el conjunt de les comarques de Barcelona, cada cop amb més vent, ambient fresc i alguns xàfecs que afectaran sobretot el Maresme, al nord del Vallès Oriental, també al nord del Berguedà i d'Osona. Locals, però poden ser intensos. I el vent de ponent anirà guanyant protagonisme a mesura que vagi avançant la tarda, amb ratxes al voltant dels 50 km per hora a la major part de poblacions, fort cap a l'Anoia i al Garraf, on hi haurà ratxes de més de 70 km per hora. El sol portarà les màximes al voltant dels 20 graus, però amb aquest vent la sensació en molts moments serà d'ambient fresc. Aquí Barcelona, amb Jordi Cartanyà. Ser Catalunya. Com us dèiem, només començar el programa d'avui, la Fundació Ictus ens visita un dijous al mes. Si vols ajudar a que ningú hagi d'afrontar això, un ictus en soledat, fes-te amic de la Fundació. Amb la teva col·laboració, la Fundació podrà continuar acompanyant persones i famílies, impulsar la recerca i donar més visibilitat a l'ictus, una malaltia que afecta a milers de persones cada any. Entra a actua.fundacioictus.com i fes-te amic. Tot mirant aquest paisatge d'en Cris Juanico, Ara que hi ha un cel salvatge i mirant a l'horitzó
Cris, és una cançó contemplativa. Sí, també està bé contemplar el món, no?, de tant en tant, i el paisatge, i gaudir d'això de la contemplativa aquesta, que es veuen moltes coses. I amb el vent de gregal. Sí, que és un vent que és sec, és fresquet. A Menorca és un vent, diria que quasi bé polar, perquè ens arriba de Rússia. És fredot, eh? És fredot i realment fa que el cel sigui un cel molt espectacular i molt salvatge. Normalment amb nuvolades grans, però amb alguna clariana que fa que sigui bastant impressionant. Segon track de la nou disc d'en Cris Juanico, La rosa dels vents. En aquest dijous en el que repetim fórmula que ja ens va funcionar molt bé el mes passat. Posar en diàleg una mirada professional i una experiència vital. D'una banda, com dèiem, la Sònia Nieto, psicòloga i logopeda especialitzada en recuperació de la fàscia després d'un ictus. De l'altra banda, el Rabiet Adib, periodista i coach, que a finals del 2024 patia un ictus que li va paralitzar part del cos, li va fer perdre la parla, esforç per 26, perquè, com diem, parla 6 idiomes. És una de les seqüeles més desconegudes de l'ictus, Sònia, la fàscia? Sí, la fase que toca el bilingüisme, no? Pot ser, no tothom té la gràcia, no?, o l'habilitat per poder parlar 6 idiomes, però sí que ens podem trobar, sobretot el que més afecta, o sigui, el que més queda preservat normalment és la llengua materna o la llengua més usada. Per un tema d'estructures, quan hi ha una lesió, queden més afectades estructures que no es fan servir més sovint, i la que queda com més automatitzada és la primera llengua que fem servir. Com moltes vegades pot aparèixer el cas de, com el Rayev, que no va ser la llengua materna, no?, la que va quedar més preservada, sinó la que feia utilitzar més. O sigui, és un tema de rets neuronals. Sí, però llavors què són? Uns ponts que es trenquen i els hem de reconstruir? Bueno, a veure, no són uns ponts que es trenquen, realment són temes de connexions, o sigui, tot el que fa servir més és el que més enfortit està. Llavors, és com quan diem, no?, que parlem a l'anglès, fa molt de temps i el tinc oxidat, no? Ja volà. Pues aquestes rets neuronals que s'estableixen, com que són idiomes apresos, no és la llengua materna, són més febles, i llavors quan hi ha una lesió, aquestes rets neuronals més febles són les que primer es danyen. Com estaves tu quan vas arribar a la Fundació? En quin punt et trobaves? I explica'ns el treball, que jo crec que ha d'haver sigut titànic, que has hagut de fer. Per ser avui aquí a la ràdio i anar empentant la pilota cap endavant, no? Doncs la veritat que vaig començar a estar en contacte amb la Fundació arrel de dubtes a nivell el desenvolupament professional, però va ser l'any després de la lesió, que l'any anterior estava enfocat en la recuperació física i també amb la recuperació neurològica, com anar al gimnàs neurològic. Es diu que com més aviat ens hi posem, més aviat recuperem. En aquest cas, amb la parla també és així o no és així? Però bueno, aquest home està a la mar de bé, tot i que va quedar un any això, com aquell qui diu, assuntos pendientes, no? No, sempre. O sigui, només que es produeix la lesió és la fase més aguda. No vol dir que després no continuem recuperant, però és la més ràpida. Llavors, és molt important començar a establir rets neuronals per tema de neuroplasticitat, compensar la lesió, la zona perduda. Vull dir, hi ha una lesió, n'hi ha una zona que queda danyada, i llavors per neuroplasticitat les zones colindants estableixen noves connexions neuronals i són les que intenten assumir funcions perdudes. Llavors, clar, això ha de ser superràpid, o sigui, hem de treballar la fase més aguda. Sí. Mentre feies recuperació física, tu anaves comptant les repeticions en els diferents idiomes? Sí, perquè a l'inici em costava diferenciar les llengües, i a la UCI encara vaig fer la recuperació física i vaig començar a comptar les repeticions en totes les llengües que estaven encara disponibles, i el 1, 2, 3 i el 1, 2, 3, però sí que era una manera de tornar a separar les llengües. Abans havia una barreja
de coses que no sabia distingir. Perquè tu, per exemple, tu tenies clar, per exemple, dins el teu cap el concepte de la rosa dels vents, d'acord? I tu dins el teu cap deies rosa dels vents. I sabies les paraules que eren, i quan la volies dir, tu aquesta paraula, no et sortien les paraules. Com és això? Com es viu des de dins? Doncs amb un impacte increïble. No, és traumàtic. Per què? Perquè una cosa que és normal al dia a dia, d'un moment a l'altre, és impossible articular el que passa dins. Em recordo amb la UCI, fins i tot, com no podia parlar, tenen un full amb l'abecedari i no tampoc podia connectar les lletres per formar una paraula que sí que tenia clar. I sabies quines lletres eren, però a l'hora d'indicar-les no anava? Sabia quines lletres eren més o menys. A l'inici em costava, fins i tot hi havia una paraula que en una llengua era massa llarga i no em recordava les lletres que havia assenyalat a l'inici. Doncs en alemany resultava que la paraula que buscava eren només 3 lletres. I havia aconseguit això, però era l'inici. Després sí que quan soc una mica tossut i quan ja havia acceptat la situació, ja vaig posar tota l'energia a la recuperació. Sònia, és molt loco, el que està explicant. És a dir, perquè del punt de partida d'on vens, on et quedes, i llavors on ha arribat o d'on ha tornat, com ho feu, això? Com es pot fer això? Pues mira, treballant molt i que el pacient també tingui moltes ganes de treballar. Que els hi feu fer exercici? Quin tipus d'exercicis fan? Sí, bueno, el tema és que ell sap, en el seu cas sí que sabia què és el que volia dir, que sabia com es deia la paraula, el que passa que el cervell deixa de ser capaç de saber distingir els fonemes que necessita per muntar, per exemple, la paraula casa. Deixa de saber que va una C, una A, una S i una A, i llavors no és capaç de produir-ho. Però la idea a casa la té. O sigui, n'hi ha pacients que sí i n'hi ha pacients que no. Però ni con la C, ni con la A, ni res. El cervell no és capaç d'escollir els fonemes que corresponen per muntar la paraula, per tant no poden dir-ho. I com reaprens això, des de zero? Clar, treball de consciència... Sí, tal qual és això. Si tens una base que està accedible, doncs tens un punt de partida diferent en comparació a l'aprenentatge de la llengua del nano, no? Però sí que hi ha companys a una coral que estic que ni tampoc poden llegir, però parlar sí. Doncs és dependent del cas, no? Sí, és que segons la lesió es poden danyar diferents parts, o sigui, des de la part fonològica a la producció és molt variable. Una altra cosa no ho sé, però el periodisme se sustenta en la paraula, no? Escrita, dita... El periodisme se sustenta en la paraula escrita, dita... El teu és com un miracle, gairebé. La veritat que una de les coses que era superimportant per mi, al llarg del procés de la recuperació, era la confiança que em va transmetre el meu entorn, la meva dona. I la meva dona, quan a la UCI el metge va comentar que havia patit un ictus arrel de la intervenció, la meva dona va dir que no et preocupis, que com a Rabia li agrada més parlar, trobarà la manera de fer-ho. De tornar-hi, vull dir que no... I és veritat que és la paraula i la comunicació
T'ha d'agradar molt, perquè jo m'hauria quedat en català, castellà, i l'anglès i tots els altres idiomes que deus parlar, per la pròxima vida ja ho deixo allà. Bueno, això no se sap, una mai. feinada, Hòstia, però és que ho trobo digne de lluar. Escolteu, gent que ens escolti ara mateix, Sònia, què els hi hem de dir? Si es troben en la situació d'ell, no? que tenen un ictus d'aquestes característiques, amb aquestes conseqüències, com contactar amb la Fundació i, sobretot, donar-los un missatge, no sé si dir d'esperança, perquè segur que haurem de dir allò que sempre hem dit aquí, en moltes altres tipus de circumstàncies, que depèn de cada persona i de cada cas. Esperança sempre hi ha, jo sempre ho dic, quan es produeix l'ictus, és com que es veu tot fosc, no es veu la llum, i la llum apareix, vull dir, apareix, el que passa que hem de tenir molta paciència, hem de tenir molt de suport, i ja no suport a nivell familiar, sinó a nivell per exemple, de fundacions com la Fundació Ictus, que acompanya, i que acompanya no només al pacient, sinó que acompanya també a la família, que és molt important, perquè sempre pensem, el pacient és el que pateix l'ictus, no, pateix l'ictus ell, però també el pateix la família, o sigui, això arrossega tot l'entorn, i és superimportant comptar amb l'ajut de fundacions com la Fundació Ictus per això, que compta amb professionals que col·laborem, que estem allà i que sàpiguen que hi ha un recurs allà per poder ajudar-los. Raviet, Sònia, us agraeixo moltíssim que hàgiu estat amb nosaltres avui al matí aquí a Barcelona. No marxeu, no se vayan todavía, que aún hay más, que anem a la Rosa dels Vents, del Cris Juanico, va. L'actualitat de Barcelona, aquí. Amb Jordi Cartanyà.